Què sent en veure-li dedicar un carrer al seu fill en una ciutat com Vic, a l'altra punta dels Països Catalans? Què dius tu? No. Per a nosaltres és un gran orgull i un honor que a l'altra punta dels Països Catalans es fiqui un carrer al nom de Guillem. El que ve a demostrar i a representar és que la memòria de Guillem és ben viva i que la flama de la lluita i la reivindicació és present. Fins a quin punt és important guardar la seva memòria? Fins al punt que totes les llibertats estiguen garantides i les injustícies mínimament eliminades. Guillem s'ha convertit en un símbol de la lluita antifeixista, també per a joves, per exemple, com els d'aquí d'arran d'Osona, que n'hi havien nascut quan el van matar. El que vol dir és que Guillem s'ha convertit en un símbol que el tenen mitificat, malgrat que ell no haurà volgut, i que de la mateixa manera que l'han mitificat i el tenen com a un símbol, per l'altra banda el criminalitzen i el insulten, no al mateix nivell, perquè n'hi ha molts més que estan a favor de Guillem, però continuen criminalitzant la memòria de Guillem. Sí, és el que volia dir. També és un mite, però per als que el van matar i pels que pensen com ells. Ara, amb motiu dels 20 anys, un regidor de Plataforma per Catalunya l'insultava i s'alegrava públicament de la seva mort. És molt fort. Sí, clar, per això ho dia, perquè quan més reivindicació de Guillem, que representa tot allò que ja havíem parlat abans, de que forma part de la memòria col·lectiva dels països catalans i de la lluita antifeixista i de les injustícies socials. Per una altra banda, partits com Plataforma per Catalunya, el regidor aquest, l'insulta i el criminalitza perquè s'enrabien moltíssim, perquè es descol·loca el seu discurs. Tenen la sensació que la impunitat que va deixar l'assassí del seu fill sense càstig exemplar que es mereixia continua viva encara aquesta impunitat? Sí, continua viva. Estan ben vius, ben viva la impunitat i ben subvencionada. Subvencionada la impunitat. Subvencionada pel govern valencià o el govern espanyol o...? No ho dic. I continua notant complicitat, ja estava relacionada amb això, complicitat explícita o implícita dels governs valencià i espanyol amb el feixisme que va matar Guillem? Jo estic, malgrat que no puc demostrar-ho, estic convençut de que és així. Va dir fa poc en una altra entrevista que l'assassí del seu fill el vol ben viu perquè pateixi en vida com a mínim la meitat del que vostès han patit fins ara. Sí, perquè clar, nosaltres venim de la cultura de la pau i no volem la mort per a ningú, però el que va assassinar el meu fill no sap el dolor que ha provocat a aquesta família i el volem ben viu perquè patisca sols la meitat del que han patit nosaltres. Com era Guillem Agulló? Guillem Agulló era un jove, molt jove, compromès i combatiu, amb una alegria immensa per lo que pensava i per lo que lluitava, que era tan difícil parar-lo que era impossible. Vull dir, jo no podia parar-lo, les seues conviccions eren tan fortes que jo li deia, fill meu, però sí, el propi sistema te va absorbir i te va a comprar tot allò que estàs volent canviar. I ell mos dia, pues si jo no lluite per lo que crec, preferís morir-me. Un xic en 18 anys, que tu me diràs com és possible que un xic en 18 anys puga dir aquestes coses. Doncs les dia perquè tenia uns amics que corresponien als seus ideals, tenia uns pares que corresponien a aquests ideals i que segurament
Mos haver agradat que no fos així perquè ara el tindríem viu. Però algú va decidir que aquesta manera de pensar n'hi havia que acabar en ella. Guillem no era diferent a la gent jove de la seva època. Era un lluitador, ell estimava moltíssim la terra, volia la seva terra i per això volia que millorar en lo possible la convivència entre tots, però era una persona molt alegre, era una persona, com deia el meu amic, les idees molt clares i era una persona com qualsevol jove d'aquella època, per almenys al País Valencià. Amb els anys, fins i tot la família, la figura es tendeix a desfigurar i es converteix també en el mite que és per a més d'una generació d'independentistes i d'antifeixistes? Això volguérem que no passara. Volguérem que no passara. Tenim que fer esforços perquè ens contamina l'ambient que l'envolta, però vos assegure que no direm mai una paraula que no siga certa de Guillem. No ho direm mai en públic, perquè nosaltres mateixes es faríem molt de mal. El que diguen els altres és collita d'ells. Ja t'he dit que el mite no té fronteres, no sé fins on arriba tampoc. Què us empenya a continuar la lluita? A tu què t'empenya, Carla? Que la mateixa injustícia. El judici dels seus assassins va ser una burla per a ell, per a nosaltres. Va ser una vida truncada, que va ser una bona persona, un xiquet molt dolç i que no es mereixia morir a mans d'aquesta gent. I com que no es va fer justícia, com que han seguit burlant-se, hem tingut que seguir veient Guillem jodeter, Guillem mort i ben mort, tot això durant 20 anys hem tingut que veure fins a que no es reconega que va ser una mort política, que a Guillem el mataren per les seues idees, no perquè va ser una casualitat que el trobaren, seguirem ahí. I a més, és tan difícil justificar la mort de Guillem, tan impossible justificar-la que fins i tot tenen problemes per a solucionar la qüestió. I per tant, si és viva la memòria de Guillem és perquè l'assassinat va ser tan dolent i la justícia va ser tan injusta en aquest judici que va ser una estafa i una burla, que tenen un problema molt greu, que no van a poder resoldre l'assumpte si no es parla de que al País Valencià hi ha una trama feixista organitzada que arranca de la transició i que hi havia ferides que no estaven curades del tot i que això de la transició exemplar va ser una gran estafa. I d'ahir ve un poc el que la justícia li costa poder demostrar que la mort de Guillem va ser una casualitat, una baralla entre jovens. No és possible. Va ser un assassinat polític. Heu demanat que es reobri el cas a la justícia? El que passa és que per reobrir el cas fan falta molts diners. Jo crec que si fos multimilionari potser ho hauria aconseguit, però això li correspon a la Fiscalia. Jo fa poc m'envià un dossier, una diputada del Parlament espanyol, dient que en una comissió reconeixien el dolor de la família i que les institucions estan a favor de la família i tot allò que nosaltres hem dit que les institucions no ens han reconegut mai. Ara pareix que es comencen a dir-ho, però no sé com se tradueix això tampoc. Ja veurem més endavant què és el que s'ha parlat en aquesta comissió amb tots els partits polítics, des del PP, PSOE, Izquierda Unida, diuen que van acabar en tota aquesta impunitat. No sé com es va traduir. Que m'ho expliqui més endavant. Feliu Ventura parla d'un viatge que parteix del dolor, de la por, de la ràbia i que va cap a la construcció. Comparteixen aquesta sensació? Sí, clar. Guillem és el present i és el futur. Com definiria la situació actual del País Valencià? La situació actual del País Valencià és una situació de fallida tècnica i política. Vull dir,
n'hi ha una xicoteta esperança en que se recupere per banda de l'esquerra el Parlament valencià, després de tants anys que ha manat la dreta, que hi ha una esperança al País Valencià. Última pregunta. Es pot redreçar, són optimistes? Es pot redreçar la situació, són optimistes? Mos manté l'esperança sí, no som pessimistes. Vol dir, el dolor mos ha fet forts. Hem anat creixent en el dolor i, per tant, no tenim més remei que ser optimistes, perquè n'hi ha unes generacions que se ho mereixen. El Principat està en un procés cap a la independència, si més no ho sembla. De moment, però, la majoria d'independentistes d'aquí s'obliden de la resta de països catalans. Com es veu el fenomen des del País Valencià? A veure, des del món independentista del País Valencià, que som un gruix prou interessant, no mos agradaria que mos deixaren fora. També comprenc que és prou complicat, perquè allà es viu molt en clau espanyola. Malgrat que som dels països catalans, ja veu que el govern valencià actual ara s'ha inventat un idioma que es diu l'ibèric, per no dir-li el català, per no dir-li el català, que ja sabeu que s'han entestat molt en espanyolitzar molt el País Valencià per a que pensaren menys en català. I com que això pareix que s'està animant, perquè allí hi ha una presentació de les CUPs i està Esquerra Republicana del País Valencià i està l'Entesa, això és tot un fenomen creixent que va provocant que el canvi se veu vindre. De tota manera, en quan Catalunya siga independent, allà a València, quan vegin el canvi, què és el que significa ser independent, poble per poble anirem demanant la independència, estic segura. Això estava relacionat amb el que volia demanar. Nosaltres jo crec que no farem un procés democràtic com el vostre popular. Jo crec que nosaltres farem declaracions institucionals perquè és un poc més complicat allà, però pot ser que fem declaracions institucionals municipi per municipi fins a arribar al Parlament i demanar també la independència, i ja veurem si serà una federació, una confederació o algo, però no podem estar destriats dels països catalans. I com s'ha donat el tomb al Principat, i ara hi ha una majoria social independentista, quan fa molts pocs anys es veia com una cosa molt difícil, ho veuen possible pel País Valencià? Que gent que ara deu estar votant el Partit Popular, que és aquesta majoria que vota el Partit Popular. Home, quan veig que Catalunya no té cap problema per a la seva supervivència i visquen millor que la resta fins i tot d'algun país europeu, aquestos, la dreta en aquest sentit no té cap problema tampoc en apuntar-se al carro, si és que és intel·ligent, a no ser que vulgui pegar-li foc a tot el País Valencià com altres voltes en la història dels valencians. Aquí sí que impera de tota manera una mena de discurs únic que posa la independència per davant de tot, massa vegades deixant el discurs social en un segon terme. No m'agrada, ho sento però no m'agrada. La independència no es construirà en bones condicions si darrere no hi ha una seguretat de que els interessos de la majoria estan protegits. Per tant, seria també una miqueta una xicoteta estafa. Com creuen que viuria avui dia la situació actual, Guillem? Avui en dia, aquestes preguntes me les fan a voltes i no sé contestar-les. Ho sento, no sé contestar-les.